En nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el diputat senyor Albert Batet. Gràcies, president, president, conseller, conselleres, diputats, diputades. Queda confirmat que els grups parlamentaris de l'oposició el que no volen és assumir responsabilitat i donar recolzament als pressupostos. Que el debat, com ho deia el senyor Maragall, és un debat de fariseus, que sembla, es vol fer veure que és una cosa i la realitat és que és una altra. Pel que fa al PSC, el senyor Iceta deia que no hi ha majoria. I és veritat, senyor Iceta, hi ha 5 diputats que no tenen els seus drets i que no es poden comptar els seus vots. I es vulneren les majories aquí al Parlament de Catalunya. I la majoria que va fer possible la investidura del president Torra, aquesta majoria que va fer possible una investidura del president Torra, ara no podria fer possible aprovar uns pressupostos del Parlament. Perquè l'Estat espanyol, amb la seva complicitat, amb la complicitat del Partit Socialista i del Partit Socialista Obrer Espanyol, ha validat que es vulnerin els drets polítics del president Puigdemont, del Josep Rull, del conseller Turull, del president del grup parlamentari, del Jordi Sánchez, que el senyor Comín no pugui votar, que no pugui votar. Aquesta és la vulneració de drets. I aquí és on vostès no se'n recorden de la democràcia i de les defenses polítiques bàsiques d'un estat democràtic com el que defensem aquí a Catalunya. Senyor Rodríguez, jo li he de dir que he quedat esparverat de la seva intervenció, perquè ha consumat un fet real, que és vostè qui decidia quan aquí hi ha d'haver eleccions i quan no hi ha d'haver eleccions, que era el Partit Popular. És que s'havien de convocar eleccions i com que no les va convocar, doncs per això nosaltres vam aplicar el 155 perquè el president no havia de convocar eleccions. Vostès, qui convoca les eleccions del Parlament de Catalunya tal com marca l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, és el president de la Generalitat. No són vostès. No són vostès. I vostès, per poder-ho fer, van pactar tots vostès per aplicar el 155. I això els hi passarà factura tota la vida, al Partit Popular, al Partit Socialista i a Ciutadans. Perquè Ciutadans, a la vegada, és un partit que, això sí, atacar i blasfemar el president Torra són els campions. Deu haver sigut aquesta la plataforma per fer trampolí cap a Madrid que ha utilitzat la senyora Arrimadas. Això sí. Això sí, que aquí són els campions i els he de dir que, escolti'm, que realment és molt preocupant l'ús del llenguatge que utilitzen vostès aquí al Parlament de Catalunya, senyor Arrimadas, que això com ho han convertit. No era normal això al Parlament de Catalunya. Vostès, que són els que pacten amb Vox, poques lliçons ens poden donar a nosaltres. Miri, ataquen el president Torra, però en canvi, quan el fundador del seu partit, el senyor Arcadi Espada, fa unes declaracions vergonyants, sí, el senyor Arcadi Espada va fundar Ciutadans, fa unes declaracions vergonyants que fins i tot el DINCAT, que és la Federació Catalana de Discapacitat Intel·lectual, ultima una querella contra Arcadi Espada per delicte d'odi, fruit de les seves paraules i els seus escrits ofensius sobre les persones que tenen síndrome de Down. Amb això, a vostès, a defensar el seu fundador, això no el sentim, no el sentim. Aquest és el doble bar de Madrid que tenen vostès, que la DINCAT presenta una querella d'odi contra Arcadi Espada i vostès fan veure com si no és res i utilitzen qualsevol llenguatge insultant aquí al Parlament de Catalunya. Aquí no ens hi trobaran. Amb aquest tarannà no ens hi trobaran. No caurem a la seva trampa. Nosaltres tindrem la porta oberta. I vostès, mentrestant, per defugir la seva responsabilitat dels votants que la van votar vostè, senyora Arrimadas, fa la fugada i se'n va a Madrid a veure si li donen una cartera de ministeri. Aquest és el trampolí i el camí que va fer el senyor Albert Rivera i ara veiem que és el trampolí que vostè vol aplicar. Que els ciutadans de Catalunya en prenguin paper de quin és el paper de Ciutadans. Gràcies, diputat.